Bon vespre a tothom. Gràcies per haver volgut en aquest acte, que és la delegació de l'Obra Cultural Balear de Monaco, té l'orgull i la satisfacció de presentar-vos. L'acte d'avui té com a finalitat mostrar-vos un llibre que vol ser un merescut homenatge a una persona que crec que podem afirmar va destacar per fer feina com un artista de renaixement, Antoni Riera. Per aquest motiu, avui tindrem el següent programa. En primer lloc, en David, com coneixeu tots fills d'Antoni, introduirà la pel·lícula L'endemà de mai. Pel·lícula magnífica que per aquells que no han tingut l'ocasió de veure-la, avui podran aprofitar. A continuació, n'Antònia Garcia mos dirà unes paraules que no sabem què són, però que segurament mos conmouran a tots. En tercer lloc, en Biel Barceló, coordinador de l'edició del llibre que avui presentam en aquesta ocasió, introduirà en Sebastià Serra, de l'Institut d'Estudis Baleàrics, que és el coeditor i patrocinador d'aquest llibre. I ja finalment tancarem l'acte amb un petit refrigeri que un dels bons amics, dels molts amics d'Antoni Riera i de Sant Joan Segura de Muro ha tingut a bé oferir una miqueta de refrigeri per tots els que som aquí i podrem passar a una sala d'escosta. No vull perdre l'ocasió de donar les gràcies a Andreu Genovart, a mossèn Andreu Genovart, que ha tingut l'amabilitat, com sempre ha fet, d'oferir-nos aquest local que permet que estiguem tots, perquè en el local que tenim a l'obra lamentablement no hi obrim. Així que ja per acabar, dono pas a en David, que ens presentarà la pel·lícula L'endemà de mai. Bon vespre a tots. L'endemà de mai és una pel·lícula que mon pare va fer com una obra del mateix nom del seu germà Miquel Àngel. La darrera projecció pública se va fer d'aquesta pel·lícula just ara fa d'haver 3 anys i va tenir lloc en el teatre principal dins el marc de la setmana d'actes d'homenatge a Miquel Àngel, el seu germà. En aquella ocasió, mon pare estava dirigint el projector, però ja degut en el seu estat de salut no va poder agafar la paraula per explicar al públic una mica les seves vivències i els records relacionats amb aquesta obra. Això va donar peu que ell escrivís un text que jo vaig ser encarregat de llegir. Per tant, avui, ja que tornem a passar aquesta pel·lícula, jo us llegiré el que en aquella ocasió vaig llegir perquè la gent sàpiga el que va ser el procés de filmació d'aquesta pel·lícula. És un text curt i no seré massa llarg. Diu així: era ben jovenet quan per propi impuls i en un temps en què anar al cinema podia ser pequeñós, des de la meva perspectiva del lot inquiet em vaig donar compte que el cine tenia unes possibilitats expressives extraordinàries i que jo també voldria fer cine, en tots els riscos i limitacions que comportava haver-ho de fer d'una forma personal i amb el meu propi mitjans, tal com he fet un dibuix o pintat a la tele. Aquest interès va quedar reflectit en les primeres pel·lícules que vaig tenir ocasió de realitzar, la gran majoria en temàtica documental, així com també unes quantes adaptacions de rondalles que vaig sonoritzar i musicar segons el meu criteri. Després d'haver llegit la novel·la del meu germà Miquel Àngel, L'endemà de mai, vaig creure que tenia unes possibilitats cinematogràfiques extraordinàries, malgrat que tenia molt clar que una novel·la no és un guió cinematogràfic, i a més, una novel·la tan psicològica com aquella, però que en si mateixa podia donar també per una temàtica d'acció prou interessant. D'aquí que avui, per l'entusiasme i la dificultat que comportava aquesta empresa, vaig començar a traduir el llenguatge literari en llenguatge cinematogràfic. Això era d'haver l'any 1980. Tot sabent el seu sentit de l'exigència, me tenia un tant intrigat el que pensaria en Miquel Àngel del fet de passar un llibre que havia estat guardonat amb molt èxit a un guió cinematogràfic del qual ell no sabia res. Però per a mi
comptava més l'inquietud per la realització que les possibles dificultats que això me suposaria. El guió el vaig deixar acabat el dia 14 de maig de l'any 1981 i després va venir la tasca de llegir-lo en el micròfon, l'autèntica prova de foc per a mi, ja que ell no sabia res. La veritat, però, és que el meu germà s'ho va prendre amb molt d'interès i vaig quedar molt satisfet quan em va dir que li agradava, donat que no és el mateix, com he dit abans, el contingut literari que el cinematogràfic i que, a més, havia hagut d'incluir uns diàlegs que no estaven a la novel·la, especialment en un personatge tan adolorit i amargat com l'amo Cosme de Salomònica. A continuació, venia la segona part més complicada i difícil, la de la filmació de la pel·lícula. En primer lloc, vaig haver de definir físicament els personatges